Hola, jo sóc Esno. Avui som 28 de juliol de 2026. Ahir, el dilluns, vaig anar a la Gumman a les 8. És el agridolç. Agri és molt dur, no parlava, i dolç és bon record. Vaig anar amb la meva mare i jo a la Gumman pública, a Can Ruti, i a l'entrar vam esperar i vaig veure una noia que em reconeixia. És la Andrea. Hòstia, què tal? Tens visita? Sí, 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 ja ens veurem. El primer, el metge Benito. El Benito està sorprès. Parlo molt. És una dada. Sí, m'ho noto que parlo, però fa 3 anys. 3 és molt. Després van analítica de sang a mi. Era amb dejú. No. Després trepals socials i vaig fer unes fotos. És agridolç. Vam esmorzar. Jo vaig fer un bocata de fuet. No porta llet. A vegades em porta, però... I després vaig anar a Feixo a veure preguntes i ja està. No té sentit. M'ha reconegut tots. Les cares, sí. Els noms, no ho sé. I em fa ràbia. És molt trist. La primera vegada, el Òscar i jo van pujar la primera vegada. Aquestes escales. És la primera vegada. A pujar i baixar. Amb ajuda. L'Òscar va marxar i era substitut i va venir... No me'n recordo el nom. Al passadís jo vaig dir... Com et dius? Em dic Mònica. Ara, Mònica. Em dic Sergi. El fisio, la Mònica, treballava amb mi. I després, la Andrea té una pacienta que va patir un ictus com jo. No m'agrada repetir. Em fa ràbia, però és el que hi ha. Un altre cop, un altre cop i un altre cop. No parar i no parar. És, és el que hi ha. I ja està. Jo vaig fer... Vols fer una foto amb mi? I vam dinar a casa. Després he anat a teràpia a les 4 amb tren fins de la Gumman privada. A les 6 vam plegar amb la Maria José, MJ, i ja està. Demà, el dimecres, aniré a Sant Pau a fer els resultats. 2 anys. 2 anys! Adeu, que passi bé. I... no ho sé. Demà, el dimecres. Adeu.